Avui hem celebrat un Consell Executiu extraordinari per ratificar conjuntament amb el vicepresident i els consellers i conselleres, en exercici del legítim dret a l'autodeterminació que té una nació mil·lenària com Catalunya, a un referèndum que se celebrarà el diumenge, dia 1 d'octubre d'enguany. Amb la pregunta: voleu que Catalunya sigui un estat independent en forma de república? No et limites a contemplar aquestes hores que ara venen. Baixa al carrer i participa. No podran res davant d'un poble unit, alegre i combatiu. No habrá referéndum y haré todo lo necesario para ello. No hay urnas, no hay papeletas, no hay colegios asignados al elector. Falta gent. També podem anar i si està molt ple. Home, aquí gent n'hi ha de sobre. Hi ha un responsable del col·legi, amb absoluta normalitat. La idea és a les 9 obrir el ple i comencem a votar. Comença la votació, siguem raonables. Tenim una mesa oberta, anem tots cap allà, en pau i tranquil·litat. Tots no, tots no. Tots no. Estem tot emocionats. Quatre, han votat? Bé, molt bé. Que ens hem d'esperar. Vale, qualsevol cosa que hi hagi, em diu 9-0.
Els que hagin votat... 1-0. Els que hagin votat, sisplau, aneu a la porta del davant. Els que hagin votat. Els cavallós, a la porta del davant, sisplau. On és la policia? No, en teoria allà va per costat. Aquí, injustificat, irracional i irresponsable de la violència per part de l'estat espanyol no només no atura el desig dels catalans de poder votar pacíficament, democràticament, sempre corrents avançant amb la gent rellevant contra el vent transportant sentiments, viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble en moviment, viure sempre corrents avançant amb la gent rellevant contra el vent transportant sentiments, viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble en moviment. Sempre corrents avançant amb la gent rellevant contra el vent transportant sentiments, viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble en moviment, viure sempre corrents avançant amb la gent rellevant contra el vent transportant sentiments, viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble